tingut, d'haver freqüentat l'experiència de la mar i una cosa fonamental... Només cal engegar la televisió, llegir el diari o escoltar la ràdio per adonar-nos que vivim en un moment molt delicat, marcat per una crisi econòmica i una borsa que s'enfonsa. Félix Castillo assegura que estem bombardejats contínuament per notícies pessimistes i catastròfiques i explica que aquesta negativitat, impulsada pels mitjans de comunicació, pot afectar els estats d'ànims de les persones. El psicòleg proposa que la societat es posi a dieta i que per cada notícia catastròfica que aparegui se'n busqui una d'estimulant. És realment una vergonya que els mitjans no prenguin consciència i no assumeixin la responsabilitat de començar a mostrar moviments socials que hi són, que funcionen, que fan propostes positives i que són alternatives a aquesta idea absurda del mercat com a conductor de la realitat de milions i milions de persones. Félix Castillo assegura que passar-se el dia en estat de por, frustrat o insatisfet a causa de la realitat que ens venen els mitjans pot afectar els estats interns de la persona i repercutir en les relacions. És per això que tothom ha d'aprendre a detectar les seves emocions i buscar solucions a la nostra realitat. Que els joves aprenguin a seguir allò que els apassiona, que els interessa, que els resulta fascinant, perquè si segueixen aquest camí, a partir d'aquí, el que necessitaran serà fàcil d'assolir. Cal que per aconseguir una vida plena i feliç, les persones han de cultivar diferents àrees com l'amistat, l'amor, la família, l'oci i la feina. Si tothom inverteix temps en cuidar aquests àmbits, aconseguirà la felicitat, perquè, com diu en Félix, qui viu fora somia i qui viu dintre coneix. El que faig és reconèixer aquest estímul.